Respondre té la paraula la consellera de la Presidència, la senyora Meritxell Budó. Gràcies, president, diputada. Bé, permetin-me primer tot la seva pregunta. Em permet posar en valor tota la feina que es fa des dels governs locals. Certament és un tema que preocupa. De fet, al darrer plenari, 3 interpel·lacions sobre món local, avui 2 preguntes. Això a mi, doncs, com a alcaldessa que he estat, doncs, em satisfà perquè posa en valor els ajuntaments com aquella administració més propera a la ciutadania. Vostè, senyora R, és alcaldessa i ho sap perfectament. Sabem totes dues i molts dels que en aquesta cambra hem estat vinculats al món local, sabem de primera mà la importància del món local i de com sovint aquest ha estat menys tingut per algunes formacions polítiques i també per part del govern de l'Estat. I aquest govern també ho sabem, i sabem de la importància del món local. I per això volem reforçar el desenvolupament territorial, volem impulsar el creixement econòmic al territori, volem generar ocupació, volem millorar la vida de tots els territoris del país. I per això ahir a govern doncs vàrem aprovar aquesta estratègia marc País d'Oportunitats, País Viu. Però volem fer de la mà del món local, no imposant res, sinó compartint amb el món local. I ho farem treballant plegats, compartint aquest projecte per posar en valor l'aliança del govern de Catalunya amb els ens locals. També estem compromets... Sí, ara sí, gràcies. També estem compromesos i volem acompanyar el món local en la creació de noves infraestructures o en la creació de nous equipaments. Parlem, per exemple, de centres de dia, d'instal·lacions esportives, d'obres per dur a terme la instal·lació de fibra òptica en el territori, en els polígons. Avui l'economia de la Generalitat ens ho permet per primera vegada des de l'any 2012. I per això ho fem recuperant aquesta eina tan important com és el PUOS, que el Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya, que vaig anunciar en el darrer ple i que el govern ja tenim a punt. Un pla que es dotarà de 250 milions d'euros inicialment i que tindrà sobretot una especial dotació per a municipis petits i mitjans i a les comarques. Acabo. Aquest govern volem impulsar la relació de confiança amb el món local, el reconeixement mutu, les polítiques d'acompanyament, de servei, el compromís ferm amb el món local. I per això doncs, aquest pla de dinamització territorial i la recuperació del PUOS. Gràcies.